Comut, l'aplicació per descobrir, planificar i compartir rutes, patrocina el Fem Muntanya, el podcast dels esports outdoor en català, amb Xavi Alujas. Benvingudes i benvinguts, amics i amigues, a un nou Fem Muntanya. Amb el d'avui ja en sumem 73. Moltíssimes gràcies a tots i totes per haver-nos triat. Comencem un programa on tindrem una gran conversa amb tota una institució en el món de les carreres per muntanya de llarga distància. Començarem parlant amb el Salvador Vilalta. Molts el coneixereu perquè és un dels creadors de les Quedada Trail. D'altres el coneixereu per les autèntiques animalades que ha fet al llarg de la seva vida esportiva. D'altres sabreu qui és per culpa de la notícia que vam rebre ara farà aviat 2 anys de la seva aturada cardiorespiratòria que va patir. I si no el coneixeu, doncs ho fareu avui si us ve de gust. Ja us dic que la conversa serà intensa, llarga, reflexiva i que no deixarà ningú indiferent. Intentarem parlar de les seves aventures, de com ha canviat des del seu punt de vista les curses per muntanya i, com no, també parlarem del que va passar el 26 de desembre del 2020 i que encara avui dia pateix les seves conseqüències. També tindrem dosis de test de material i ho farem amb en Pol Puig. Avui encararem 2 models de sabatilles ultreres. En Pol ens portarà la Saucony Sodus Ultra i jo parlaré de la Salomon Pulsar Trail. I acabarem viatjant des d'Itàlia fins a Girona, perquè amb en Gerard Freixas parlarem del Campionat Mundial de Plogging i de la cursa de muntanya de Girona. Si voleu saber què és aquest campionat del món, no us perdeu la conversa i, a més, tindrem inscripcions per regalar. I, evidentment, tindrem les reflexions finals del nostre coach esportiu, en Guillem Marchal. Tant si és la primera vegada que ens escolteu com si ho feu habitualment, no us oblideu de fer-vos subscriptors a la plataforma de podcasting que més us agradi. Així no us perdreu mai cap programa i ja que hi sou, no us oblideu de regalar-nos un m'agrada o de posar-nos 5 estrelles, ja que això ens ajuda a millorar el posicionament en la plataforma de podcast que vosaltres trieu. Si a més voleu col·laborar econòmicament amb nosaltres, ho podeu fer fent-vos Fem Muntanyeros Premium per només €1,99 al mes. D'aquesta manera ens ajudareu a continuar aquest projecte endavant i nosaltres us oferirem inscripcions gratuïtes per les millors curses de casa nostra. I podreu escoltar abans que ningú les converses de forma individual. A tots els que ja ens doneu un cop de mà, moltíssimes gràcies a tots els Fem Muntanyeros i Fem Muntanyeres Premium. Tampoc us oblideu de seguir-nos a les nostres xarxes socials. A Twitter i a Instagram ens trobareu com @femmuntanya. Us esperem a la nostra gran comunitat, també a Telegram. Tenim una web, femmuntanya.cat, amb tot el contingut del programa i un correu electrònic femmuntanya@femmuntanya.cat on ens podreu fer arribar les vostres opinions o dubtes pels nostres especialistes. Tots els enllaços us els deixo a les notes d'aquest podcast. Abans de saludar el Salvador Vilalta, que de ben segur que haurà utilitzat Komoot per planificar qualsevol de les seves aventures, deixeu-me parlar del millor planificador de rutes i aventures, ja sigui si heu de sortir a caminar o córrer o fer-ho en bicicleta. Perquè ara tots els usuaris de Komoot podran buscar de forma gratuïta milers de recorreguts per tot Espanya en la secció Inspiració. Podreu filtrar els recorreguts en Komoot per tipus d'esport, duració i dificultat. Aquesta funció elimina la necessitat de planificar una ruta des de zero i ens inspira amb rutes plenes de contingut des de la porta de casa nostra i a punt per ser explorades. Les recomanacions de Komoot són el resultat d'una tecnologia intel·ligent que analitza les rutes més populars i els punts més destacats de la comunitat de Komoot. I si voleu trobar rutes dels Fem Muntanyeros i Fem Muntanyeres, les trobareu a la col·lecció que hem creat. Trobareu l'enllaç a les notes d'aquest programa o també al nostre perfil a Komoot. I a tot això, el que fa Komoot és comparar molts valors com el tipus de camins, els tipus d'activitats, els punts destacats més rellevants i inclús imatges d'alta qualitat per crear recomanacions de rutes que fan que l'exploració sigui més rellevant i convenient. Ja ho sabeu, descarregueu-vos Komoot al vostre telèfon o entreu a komoot.es.
I ara sí que ja ho tenim tot a punt, així que ens lliguem les sabatilles i sortim per fi a fer muntanya! Fem muntanya, l'esport outdoor en català. Saludem ara al Fem Muntanya a tota una institució en el món de les curses de llarga distància per muntanya i que no li calen gaires presentacions. Salvador Vilalta, benvingut al Fem Muntanya. Hola, bon dia, què tal? Molt bé. Primer de tot, ja has sortit a córrer avui? Sí. Ha tocat sortir amb el frontal perquè ara es fa de dia més tard, però sí, ja hem sortit 2 hores i mitja i ja tenim la feina feta per avui. I com t'has trobat, bé? Sí. S'ha de dir també que ara mateix, degut als meus condicionants neuronals, m'haig de moure en terreny més segur, val? És a dir, que el 90% del que corro és pista, vale? Que no és el que més m'agradi, però és el que ara toca. Bueno, ara en parlarem de tot, perquè ara no pots córrer com corries abans, alta muntanya, fent el cabra. Però primer tot, ets una veu autoritzada per parlar de muntanya, diguéssim que portes tota la vida practicant aquest esport. Te'n recordes, Salvador, de com vas començar o queda ja molt lluny o directament ho tens tan interioritzat que no tens un primer record de com vas arribar a practicar això que molts li diuen trail running i d'altres li diuen córrer per muntanya? Bé, podríem dir, de fet, que la meva primera experiència així de llarga distància, per dir-ho d'una manera, a través de la muntanya, doncs va ser amb 14 anys acabats de complir, que es feia una caminada aleshores. Aleshores, crec jo que els ultratrails, almenys aquí a Catalunya, no existien a l'any 1994, que va consistir en anar des de Castellterçol, que és el poble on jo visc, fins a Montserrat, que eren 50 quilòmetres. No? I no sé, ara no ho recordo, però hi devia estar entre 10 i 12 hores aproximadament, no? I bé, diguéssim que aquesta va ser, doncs, la primera connexió d'una durada prolongada, no? entre jo i la muntanya. Clar, tu aquí eres jove, eh? Sí, tenia 14 anyets, acabats de complir. I quan et dones compte que, diguéssim, que la muntanya és el teu medi, que la muntanya també és la teva filosofia, la teva manera de viure? Bé, de fet, els meus avis van viure a pagès fins que es van jubilar. I jo des de ben menut, sempre que podia, estava doncs, a casa dels meus avis, a l'estiu, quan no tenia col·le, i això, val? I amb el meu avi doncs anàvem que si a buscar bolets, que si a buscar tòfones, que a buscar llenya, collir patates, i diguéssim que el que és la connexió amb la muntanya i amb el medi rural, doncs ja ve des de que jo, com qui diu, caminava, o vaig començar a caminar, no? Per tant, ja la connexió la connexió amb el medi natural, ja com qui diu, em ve pràcticament es pot dir de naixement. Hi ha un dia, el 20 de desembre del 2020, que et canvia la vida, que ara en parlarem, però vull tirar una mica del 20 de desembre del 2020 cap enrere. He vist que feies un munt de curses, gairebé totes de llarga distància, de la marató amunt, i la majoria dels 80, 100, 150, 200 quilòmetres fins als 300. Quina ha sigut la distància en la qual t'hi has sentit sempre més còmode? Bé, com a còmode, en el fons, jo crec que a partir d'una marató ja
ja m'hi he sentit bé. Amb una marató doncs, t'estàs 5, 6, 7 hores les que requereixi, no? Però ja queda servit, no? I d'aquí en amunt, doncs més hores i més servit quedes. I què és el que li trobes a la llarga distància que no té per tu distàncies 10, 15, 20 quilòmetres? Bé, jo crec que la llarga distància, i quan més llarga és, doncs, més que una competició com a tal, esdevé, jo m'atreviria a dir, fins i tot, esdevé un viatge, per tant, bàsicament mental, no? On experimentes, doncs, eh, una connexió amb el medi, amb la muntanya, amb l'entorn, amb la gent, que si et pares a valorar després jo què sé, d'una cursa com el Tour que t'hi estàs més de 100 hores, tot el que has viscut en aquestes 100 hores és que és un viatge amb tota regla. I jo crec que això és el que marca la diferència. Interessant. Molt, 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 molt interessant. I per acabar dignament una prova de més de 100 hores, clar, això s'ha d'entrenar. Quantes hores li dedicaves a l'esport cada setmana i això com es traduïa en quilòmetres i desnivell? Bé, de fet, jo crec que de fa anys les meves setmanes han sigut d'entre 25 i 30 hores setmanals d'activitat. També s'ha de dir que en Kilian, per exemple, en fa 20, però les 20 hores d'en Kilian són d'una intensitat molt elevada. Les 25 o 30 hores d'activitat meves, òbviament, són d'una intensitat molt menor. Vale? I en quant a quilòmetres, doncs, bueno, depèn també bàsicament que ho alterno el córrer amb la bicicleta, vale? I hi ha setmanes doncs, de més bicicleta i menys de córrer o al revés, però jo la referència que utilitzo bastant, perquè per mi és un indicador que em dona una bona referència, és el tema del desnivell. I es pot dir que de fa els últims, no sé, 4 o 5 anys, una cosa així, doncs ens anem movent entorn als més menys 10.000 metres positius a la setmana. Ostres, Déu-n'hi-do. Em sembla que això són números que molt poca gent pot moure i pot dir, de fer 10.000 positius corrents, tots ells. No, entre el córrer i la bicicleta. Vale. Dic, Déu-n'hi-do, si fas 10.000 metres positius a la setmana corrents, no sé si ara estaríem parlant de que potser problemes de genolls, no? O d'articulacions, Sí, però ja et dic, també cal tenir molt en compte és el tema de la intensitat, Vull dir que clar, pots tu fer... Bueno, jo abans d'aquest 26 de desembre del 2020 que sortíem, doncs podia fer una sortida de 15, de 18 hores, no?, on s'acumulaven, on podíem arribar a acumular, doncs, jo què sé, 6.000 metres, no?, d'una tacada, però clar, òbviament, doncs això s'ha de fer en alta muntanya, s'ha de fer al Pirineu i potser el 70 o el 80% del temps te'l passes caminant directament, no? Perquè, òbviament, tot el que és pujada ho camines i baixades a vegades n'hi ha tan tècniques que també et requereixen caminar.
De totes formes, també practicaves, també entrenaves lo que és l'alta intensitat, sèries, o la teva base d'entrenament només és fer volum i hores? Sí. Que no dic que fos el millor, de fet, tampoc havia fet mai res de gimnàs, ni treballs de força, ni res d'això. És a dir, la meva base era sortir a fer hores, a fer quilòmetres, a fer metros, i amb la calma, entre cometes. Vull dir, mai exprimir la màquina, saps? I suposo que això també és un dels elements que m'ha permès fer-ho sense lesionar-me, vull dir, amb unes condicions de salut òptimes, perquè jo crec que la majoria de gent que es lesiona és conseqüència de la intensitat. Vull dir, altes intensitats en l'activitat acaben comportant lesions per algun puesto. Curiós i interessant el que dius, Salvador. Clar, per fer tantes hores a la setmana, a què et dediques professionalment i com ho combines, la teva professió amb l'esport i també una miqueta amb les tasques de casa? Perquè el dia té 24 hores, són 172 hores a la setmana, 25-30 hores entrenant, et queden, li treus 6, 7, 8 hores de dormir a la setmana, a cada dia. Em sembla que és tot difícil una miqueta compaginar-ho. Com t'ho fas, Salvador? Bueno, bàsicament, entre setmana... Bueno, la qüestió és llevar-se ben d'hora, vale? Aquesta és una de les premisses. De fet, bueno, ara perquè estic de baixa, si tot va bé, pròximament ja tornaré a treballar. I ara m'estic llevant, que per mi és molt tard, però clar, és que l'estant de baixa quasi bé més d'hora semblaria una mica fora de lloc, però m'estic llevant a les 6 del matí, no? Però abans, quan treballava, doncs em llevava a les 4 normalment o així, entre setmana, i sortia a fer activitat a 4:45 del matí. Déu-n'hi-do. I després, clar, a què et dedicaves i clar, i com ho compaginaves tot? Bueno, doncs treballava en el món de l'alta tensió, vale? Treball, podríem dir que potser un 70-80% d'oficina i un 20% de camp a les instal·lacions d'alta tensió, val? El que passa que el que feia era aprofitar, per exemple, el desplaçament de casa a la feina i fer-lo en bicicleta, i per dir alguna cosa, sortia a 4:45 del matí de casa i a les 6 un quart de 7 o així estava a la feina, i eren, doncs això, a les 6 un quart de 7, i havia fet 1 hora i mitja o 1 hora 45 d'activitat. Clar. I després, doncs, molts dies a la tarda tornava a casa de nou amb la bicicleta i li fotia 1 altra hora i mitja, saps? És a dir, que és qüestió de buscar aquells forats, no?, que et permetin doncs això, anar rascant d'aquí i d'allà, no? És a dir que, en el fons, una mica el resum seria de l'ordre de 10 hores entre setmana, bueno, 10-12 hores entre setmana, doncs que s'acaba traduint en 2 hores i mitja al dia o així, i després sí que el dissabte hi havia una bona tirada de 10 hores o 12 més, i diumenge, doncs, 4 o 5. Déu-n'hi-do.
I aquests són els números, vaja. Eren els números. Déu-n'hi-do. I a més, també havies participat en les curses més bèsties, llargues, difícils d'Europa. No et preguntaré per totes, perquè podríem dir que podries fer un podcast tu sol parlant d'aquestes curses, de les teves experiències, Però per no fer-ho tampoc molt llarg, segurament que més endavant et tornarem a trucar i ja parlarem de curses en específic, perquè jo crec que, escolta, la gent, si ens ho demana a través de les xarxes socials, a través del canal de Telegram, i que si la gent té ganes d'escoltar-te, ja et tornarem a trucar perquè parlem de curses en concret, Però per tu, de totes les que has arribat a fer, quina ha sigut aquella prova que t'ha marcat més com a persona i com a corredor, aquella que t'aportes una millor experiència, que has après més? Doncs, bé, si considerem així com a curses bèsties, podríem parlar de curses de 100 milles o més, doncs clar, n'he fet més d'una vintena, val? Però si m'hagués de quedar amb aquelles que m'han deixat una forta empremta, parlaríem del Tour dels Geants, de la PTL i de la meva estimada Eufòria d'Andorra. Cada una té el seu, el Tour dels Geants, per la immensitat de la vall d'Aosta, però a la vegada pel tracte i per la relació i per com et cuiden la gent de la vall d'Aosta, que se la senten molt seva, però a la vegada fan que tu et sentis com a casa seva i volen que per ells tenir-te a tu allà, per ells és, hòstia, una cosa que els alegra, saps? Com dient, hòstia, mira, aquest paio ha vingut ha fet, jo què sé, 800 quilòmetres, jo, en el meu cas, però un altre n'ha fet 2.000, potser, per arribar fins allà, no? I hòstia, ells s'estimen molt la seva vall i que vingui la gent allà a la vall d'Aosta, doncs per ells és molt, ho valoren molt, no? I a la vegada tu et fan sentir un gegant, saps? Perquè, hòstia, ja et dic, la relació, el tracte amb aquests voluntaris és brutal, no? De fet, aquest estiu, ara no fa massa, vaig anar a acompanyar a un company al Tour dels Glaciers i en una base de vida una dona se'n recordava de mi de que hi havia passat per allà en aquella base de vida 3 vegades, saps? Vull dir, imagina't que dius, i la dona em va dir, jo tu et conec, o tu has estat aquí, i has estat com a mínim 3 vegades, saps? Vull dir que això marca, no? I tant. I és ben difícil, que passi això, perquè serà que al Tour de Geants no hi ha corredors que passin per allà. Vull dir, el Tour exacte, i vulguis o no, amb 12 anys que té la cursa, doncs imagina't tu la de corredors que hi hauran passat per allà. Sí, doncs... L'únic que passa que també aquí hi ha, suposo que una mica la reciprocitat per part meva, en què jo ho valoro moltíssim, aquest tracte, i procuro doncs ser molt agraït amb la gent i conversar-hi, i saps? Vull dir que, clar, hi haurà molts corredors que no els hi fotran ni cas, entre cometes, no? Els voluntaris, que aniran a la seva i, doncs, hòstia, jo m'agrada prestar-los atenció i conversar i tal, perquè sóc conscient del que és per ells que jo estigui allà. Aixecar una mica la mirada del terra, mirar-los als ulls, parlar amb ells, donar les gràcies i ni que sigui preguntar com es troben, perquè tu estàs fent un esforç, però tots els voluntaris que estan allà estan tots sense cobrar i potser estan allà 8-10 hores amb unes condicions no sempre òptimes, vull dir que són les 3 de la matinada... Això mateix, sí, senyor. Tu acabes de dir. De fet, un any que hi vaig anar-hi uns dies abans, voltant per allà, vaig veure uns papers així en una botiga que es deia mira,
es demanen voluntaris pel torn i tal en torns de 8 hores, saps? Perquè, clar, allò al ser de diversos dies, bueno, es pot dir com qui diu d'una setmana, bueno, de fet, ara havent-hi els glaciers de més d'una setmana, Sí. no? Doncs clar, els voluntaris, òbviament, ens s'han d'anar tornant i han d'anar rotant, no? Però fan torns doncs, com en una fàbrica de, com qui diu, no? De 8 hores. I la gent doncs, va a treballar la seva jornada i quan acaba doncs, se'n va a fer el seu torn de voluntari en el torn dels gegants. Vull dir que això té tela, eh? No, seria per un capítol a part, seria per agafar i poder parlar amb algun d'aquests voluntaris d'aquestes ultres tan bèsties. Escolta, Salvador, hi ha alguna cursa que t'hagi posat el teu límit físic i sobretot mental? Alguna cursa que diguis, doncs no sé, que t'hagi posat al punt d'haver d'estar a punt de plegar, perquè no ets un tio que pleguis en moltes curses. No, doncs mira, ara que parlàvem justament del Tor, jo vaig córrer la seva segona edició l'any 2011 i va ser una experiència brutal, no? Perquè, de fet, no sabia on em fotia jo, val? Perquè, clar, sí, prèviament havia fet curses de 100 milles, però de 100 milles a 200 milles doncs hi ha una certa diferència, no? Perquè amb les de 100 milles doncs, sols fer una nit o com a molt part d'una segona i tal, no? Però clar, curses ja de 4 nits, no? Doncs bé, la qüestió és que vaig fer el primer torn i va anar tot de puta mare, vull dir, vaig fer un viatge però el més enllà i de llarg, saps? I també s'ha de dir que jo el 2011, quan el vaig fer, aquest torn, el vaig fer molt a consciència i molt convençut i molt motivat i vull dir, havia de fer-lo sí o sí, vull dir, perquè em cridava, saps? Vull dir, allà hi havia algú que em deia Salvador i has d'anar-hi, no? I el 2014 un company em va dir, va, Salvador, anem-hi. I, hòstia, no, ja l'he fet una vegada, crec que és una cosa molt heavy i tal, però em va acabar enredant. I vaig anar-hi potser més per el meu company que em va enredar, per dir-ho així, que no per allò, aquell sentiment i aquella crida que vaig sentir a l'any 2011, no? I res, la qüestió és que el 2014, quan hi vaig anar, es va torçar tot es va torçar, tot va anar malament. I tot i així jo anava avançant, però les vaig passar molt i molt canutes, fins al punt que vaig arribar al refugi del Penzo, que és allà al quilòmetre 210 o una cosa així, no? I just eren les 12 del migdia, i quan hi havia passat el 2011 eren les 12 de la nit, val? Portava 12 hores de retard. Però bueno, que no passava res, no? Però em vaig assentar allà al refugi a menjar una mica i tal, i això, i a valorar la situació, no? I dir, hòstia, Salvador, saps què passa aquí? Dic, això si ho vols acabar, ho acabaràs. Tens temps de sobres, tens coco de sobres i ho passaràs molt, o sigui, les passaràs canudes, però arribaràs, no? El que passa que dic, però aquí hi ha un tema a tenir en compte. Dic, i és que aquell bon record que jo conservo en la memòria del primer torn, no? Dic, pot ser que aquí ho fotem tot en l'aire, no? Perquè visquem un segon torn agònic, entre cometes, no? I que aquest m'esborri el bon record
del primer torn, no? I estant allà en el refugi, vaig trucar a la meva parella i li vaig explicar la situació i tal, i em va dir, Salvador, fem una cosa, tornem-hi plegats i veuràs com això entre els dos ho fem anar de la millor manera possible. I sí, ho vaig veure clar. Vaig dir, mira, per arribar agonitzant o per arribar patint o per arribar passant-ho malament, no? Que sí que en curses així llargues sempre hi ha moments de passar-ho malament, però és que aquí ja portava moltes hores no passant-ho bé. Vale? I res, allà pues, parlant així amb la meva parella vam dir, pues vinga, va, doncs hi tornem i ho fem bé i recuperem el bon record de la primera edició, no? I s'ha de dir que allà en aquell refugi, pues, quan li vaig dir en el guarda del refugi o qui hi hagués allà que volia plegar, l'home em va dir, vale, doncs t'hem de tallar el braccialetto, no? Que és el braçalet aquest que et posen, que hi ha el xip allà, no? I s'ha de dir que aquelles tisores que van tallar el meu braccialetto no les oblidaré en la vida, saps? Vull dir, aquest potser és un dels moments més durs que he viscut, no? És a dir, veure com agafen les tisores i clac, tallen el braçalet i s'acaba el torn, saps? Sí, sí. Això, la veritat és que em va fer molt mal al cor. Però ja has tornat, Però bé, ja has tornat al torn. Sí, vam tornar. El 2015 no em va tocar el sorteig, però vaig dir, igual, no passa res, anirem insistint fins que toqui. I el 2016 va tornar, o sigui, em va tocar, i vam tornar-hi i vam repetir l'edició del 2011 i ja vam fer les paus. De fet, estàvem empatats amb el Tor 1-1, doncs vam tornar-hi a desfer l'empat i ja està. Escolta, a tu t'importa molt el crono o t'agrada córrer per sensacions sense importar excessivament les hores que hi estàs? És a dir, sí que és veritat que hi has de controlar unes hores de tall, unes hores que tu et puguis plantejar, però vull dir, ets dels que ets molt capficat amb l'estratègia de dir vull fer tantes hores i és la teva obsessió fer-lo en tantes hores, o bé, si trigues una mica més, unes hores més, vas per sensacions, vas per gaudir, si has de parar 10 minuts més amb un avituallament, doncs hi pares perquè hi estàs a gust. És a dir, no sé si m'explico, ets més de córrer, fes-ho, perfectament. O és més, vaig a disfrutar de l'experiència? No, és això que dius tu, a gaudir de l'experiència i en el fons crec que en el moment que és el crono el qui et marca el teu camí, les possibilitats de fallir, bueno, o de que les coses no surtin com tu hauries volgut, és a dir, que si estàs pendent del crono i el crono es torça, merda les pardenyes, saps? Sí. Vull dir que per part meva queda bastant de banda, És com si tot... Perquè si no et muntes una... Sí, un castell de cartes que comença a caure, no s'aguanta, s'aguanta només pel crono i no per les sensacions, no per disfrutar, al final estem tots allà per disfrutar d'una experiència, no? Exacte, i és a dir, en el moment que tu et muntes unes expectatives i aquestes expectatives es comencen a torçar, ja l'has liat. Escolta, creus que ha canviat molt l'ambient de les curses per muntanya en els darrers 20-25 anys? És a dir, l'ambient abans era molt diferent al que hi havia ara, tant en l'organització de les curses com amb la gent que hi participa. Tu creus que dius, ostres, no té res a veure del que hi havia l'any 98, 99, 2000,
amb les curses que hi ha ara. És a dir, aquest cap de setmana passat doncs, hi ha hagut l'Ultra Pirineu. L'ambient és molt diferent al d'ara a la seva primera edició, per exemple? Sí, totalment, Jo crec que hi ha hagut... Jo el canvi potser el visualitzo més en quant als corredors. És a dir, jo crec que els corredors actuals estan molt més pròxims i molt més pendents de les xarxes socials, i que si de la foto a l'Instagram i que si de no sé què i de l'Strava i del Facebook i de no sé què, estan molt més pròxims i molt més pendents de les xarxes socials i del què veurà aquest i del què dirà l'altre i del no sé què, que no pas de la muntanya, de l'entorn, i tu aquesta gent els hi preguntes, hòstia, i veu pujar per aquell coll o veu fer aquell cim i no tenen ni idea del recorregut que han fet, saps? És a dir, que ells el que els hi preocupa, vull dir, jo el que veig és que els corredors d'avui en dia, que jo també n'hi dic corredors de nova generació, no? A la majoria dels d'avui en dia, perquè és cert que dels que corrien fa doncs 15 anys enrere, avui en dia també n'hi ha pocs, no? Doncs els de nova generació, que són els d'avui en dia, jo els veig més pendents, i que si la GoPro, i penjar el vídeo al YouTube, i no sé què, saps? Més pendents d'això, de les xarxes socials, que de la pròpia muntanya, i de per on passen, i de mirar l'entorn, i veure aquell cim, i saps? A tu t'agrada quan surts a córrer, parar en un cim i fer alguna foto a la muntanya, els paisatges i, no sé, també fer-te algun selfie o no? No, bueno, jo fotos no en faig, és a dir, parar sí, parar i fotre un gir 360 graus sí, fotos no perquè ho retinc a la memòria. I vull dir, i en tot cas ja hi tornarem a pujar aquell cim i tornarem a fer un altre 360 graus, saps? Sí que és cert que no sóc de fer fotos, saps? Perquè, bueno, mira, així. I en relació a això que et comentava, la veritat és que ara, doncs, des de... M'he començat a posar bastant amb tot el tema de l'estudi de la ment i de la neurociència i tot això pel que m'afecten a mi, no? I l'altre dia vaig estar llegint a una neurocientífica molt interessant, una tal Marianne Rojas, que la tia el que parlava era de la serotonina, de la melatonina, no? Que és aquella substància que generem quan hi ha alguna cosa que ens dona plaer, vale? I el que deia és que avui en dia la maleïda pantalla del mòbil, vale? El que ens provoca són, ella em va dir, chispazos de melatonina, vale? És a dir, que la gent que li preocupa anar a fer aquella cursa i penjar la foto a l'Instagram, no? I veure els likes i el que diu la gent i no sé què, no? I clar, després penja la foto i miren el que diu la gent, el que comenta i els likes i tot, i cada vegada que obren l'Instagram, doncs pam, chispazo de melatonina, no? Però què passa? Que no és una melatonina que no deixa de ser una guspira. Vull dir que al moment que apagues el mòbil aquella melatonina ja ha desaparegut. Pel contrari, si tu vas i et passes 4, 5, 6, les hores que siguin a la muntanya i gaudint de l'entorn, val?
allò són 4 o 5 hores que has estat generant melatonina allà a gogo, saps? Sí. I que aquesta no s'esborra. Vull dir, arribes a casa i aquesta melatonina la tens aquí dintre, al cervell, perquè has gaudit d'una jornada de puta mare, saps? Tu també tu ets el que, per exemple, a Salvador, t'aixeques d'hora, vas cansat, perquè evidentment li has tret hores a la son, has estat 2, 3, 4, 5 hores gaudint de l'alta muntanya, gaudint de la muntanya, gaudint de corriols, gaudint de paisatges, gaudint d'alguns cims. Arribes a casa, et dutxes, esmorzes, estàs cansat, però tens la sensació de que quan has d'anar a treballar estàs amb les bateries plenes, amb ganes de hiperactiu, amb ganes de fer, amb ganes de fer coses, no? És a dir, que és el que vens a dir ara amb el que estàs explicant, és a dir, que el fet de fer aquest esport gaudint-lo, sense preocupar-te si estàs a un ritme X o no, és a dir, gaudint simplement d'aquella activitat, doncs fa que estiguis tot el dia carregat com d'una energia positiva. Totalment, ho has descrit de la millor manera possible. Mira, i com a exemple, un exemple molt senzill, no? Jo quan anava a la feina en bicicleta, doncs jo què sé, em llevava a 4:45 del dematí, allà a 3:15 així sortia i potser feia 1 hora i mitja o així de bicicleta, arribava a la feina, em dutxava, esmorzava i vinga. I hi havia dies que a 7:45 del dematí doncs fèiem una primera reunió on hi havia, jo què sé, 15 o 20 persones. Virtual, no? Vull dir, cada un al seu centre de treball i tal, no? I jo me'n donava compte com per qualsevol xorrada la gent allà hi veia una de problemes, saps? I jo ho veia tot facilíssim. Vull dir, no n'hi veia cap de problema. Dic, doncs, oita, això es tracta de que aquesta persona vagi allà, faci això i ja està, ja hem acabat, pum, llestos, saps? I gent que vinga a donar-hi voltes i voltes, però hòsties, que clar, si no sé què, si no sé quantos. I jo crec que simplement aquest canvi de visió d'una mateixa situació respecte a aquella persona que s'acaba de llevar, que arriba a la feina mitja dormida i suposo que amb un estat d'ànim pues, no massa òptim i tal, respecte a jo, que m'he cascat 1 hora i mitja de bicicleta i tot i que hagi sigut de nit i amb el llum i tot, pues, jo crec que la diferència és abismal, No sé si preguntar-te perquè tot això que estem parlant fins ara ens queden uns minuts per parlar del 26 de desembre del 2020 fins ara, però tot això que hem parlat fins ara és parlant de que ets vegà. No sé des de quan doncs no proves cap aliment d'origen animal, però, bueno, primer, des de quan ets vegà, Salvador? Doncs ara fa 5 anys. I has notat una millora encara en el rendiment des de llavors? Jo no sé si atribuir-ho a una millora, però sí a un increment d'activitat. Que també és cert que, vull dir, al final l'activitat pels que en fem cada dia acaba sent una addicció. Vull dir, també hem de ser realistes amb això, no? I clar, tota addicció sempre vol més i més i més, no? I és a dir, doncs sí que és cert que des que soc vegà he fet, cada any més activitat, no? Que no vull dir que ser vegà et dongui més energia per fer activitat, però almenys el que sí que puc confirmar és que no te'n resta, saps? No és que digui, hòstia, no, des que soc vegà he deixat de fer activitat. I en relació a aquest tema, que és com una mica tabú i això, jo crec que només cal destacar que en Kilian Jornet, que em sembla que tothom el coneix. I tant, sí, sí. Doncs ell és vegetarià i crec
una persona que analitzi més l'entrenament i la fisiologia del cos i tot el que hi ha entorn a la competició i tal, més que ell, jo crec que hi ha poques persones. Vull dir que si en Kilian, sent vegetarià, és capaç de fer el que ha fet, que crec que poc li queda per demostrar, doncs jo crec que és compatible, no? I que el fet de ser vegà a la gent que ho desconeix i tal, sempre posa com... posa en dubte, no, la proteïna vegetal, no? Hòstia, o els hi sembla que estàs malnodrit, no? El no fer ús de la proteïna animal, però jo sempre explico un tema que crec que és molt entenedor i és el següent. Tu ingereixes 100 grams de pollastre que aproximadament tindrà uns 20 grams de proteïna animal. Jo ingereixo 100 grams de fajol, per exemple, que té entorn a 20 grams de proteïna vegetal. Vale? Cada un ha ingerit els seus 100 grams, en el teu cas proteïna animal, en el meu cas proteïna vegetal. Val? I resulta que bé, ingerim això va a l'estómac, fa tot el procés digestiu, tal qual, se'n va als intestins, no? I d'aquí als intestins fa la seva circulació i acaba absorbint i acaba arribant a la sang els aminoàcids, val? És a dir, aquesta proteïna s'acaba descomposant amb una sèrie d'aminoàcids que són, que si la leucina, la lisina, l'argimina, la glutamina, totes aquestes que acaben en ina, vale? I arriben a la sang. La qüestió és la següent. Un cop aquests aminoàcids els tenim en la sang, tu i jo tindrem, pot ser que, perquè d'aminoàcids no sé si n'hi ha una vintena o així, pot ser que tu en tinguis 13 i jo en tingui 12, tu tinguis 13 que són d'un tipus, vull dir, i jo, els meus 12 en siguin uns altres. Però la qüestió és que un cop són aminoàcids ja s'ha perdut el rastre de l'origen. Ja no sabem si això procedeix d'una proteïna animal o d'una proteïna vegetal. No sé si m'explico. Sí, i tant. Tot i que això seria una classe gairebé biologia, però queda clar. No sé si t'has llegit el llibre de l'Scott Jurek, el de Córrer, menjar i viure. T'ha servit o no? No l'he llegit, però el tinc pendent. Doncs, escolta, només et dic que amb tot el que m'estàs explicant podries escriure un llibre similar al de l'Scott Jurek amb les teves històries, perquè, ostres, tinc la sensació d'estar parlant amb l'Scott Jurek català. Sí, de debò. Si et llegeixes el llibre entendràs per què t'ho dic, perquè tens nocions, domines el tema i a més també podries escriure receptes de les que tu utilitzes i em sembla que no corres o no corries menys hores que les que feia l'Scott Jurek, vull dir que et recomano que quan puguis t'agafis el llibre de Córrer, menjar i viure perquè el gaudiràs. Escolta, el dia 26 de desembre, i no vull allargar-me molt, més que res, tampoc no crec que estic disfrutant molt de la conversa i ja t'he dit, que estaríem hores i hores. Però sí que és veritat que el 26 de desembre del 2020 vas tornar a néixer, vas patir una aturada cardiorespiratòria en la qual vas estar 33 minuts en hipòxia cerebral. Salvador, tu te'n recordes què és el que va passar, d'on venies just abans d'aquesta aturada cardiorespiratòria i què és el que te'n recordes quan vas tornar del coma, que si no tinc mal entès vas estar 10 o 12 dies en coma, no? Sí, correcte. Doncs bé, de fet,
s'ha de dir que han quedat absolutament oblidats de la meva memòria els 3 dies previs al, el dia 26, bueno, és a dir, de fet, el dia 26, el dia 25 i el dia 24 han quedat totalment oblidats de la meva memòria, val? De fet, l'últim que recordo és el dia 23 al vespre, parar allà amb un semàfor a Moià, al poble del costat, que va pujar un company a la furgo, ens en vam anar cap al Berguedà i el dia 24 vam fer una volta de 10 hores i tal. Doncs els últims records que tinc són d'aquest dia 23 al vespre que pugés el company a la furgo i marxéssim, val? Però, per exemple, hi ha tota la volta que vam fer el dia 24, ja no recordo absolutament res, ni el 25 ni el 26, a més són dies de reunions familiars i tal, doncs tot això ha quedat esborrat, val? I els primers records que tinc ja és quan obro els ulls i veig que estic en un hospital, que estic envoltat de màquines, envoltat de tubos, de cables per tot arreu i tal. No entenc res, no sé què faig allà, no sé com hi he arribat, no comprenc en absolut la situació, no? Dic, però què ha passat? Saps? I és a dir que diguéssim que passem del dia 23 del vespre que puja el company a la furgo per anar cap al Berguedà, dormir allà i el dia següent anar a fer una volta de 10 hores, despertar-me a l'hospital. És a dir, que entre un succés i l'altre, doncs hi ha un parèntesis que ha quedat totalment esborrat de la meva memòria. I aquests 33 minuts d'hipòxia t'han deixat seqüeles greus, no? Quines habilitats has perdut i estàs tornant a aprendre, a fer de nou? Sí, doncs bàsicament seria la psicomotricitat, o sigui, el que ara les principals dificultats que tinc a dia d'avui vindrien a ser la psicomotricitat fina, és a dir, l'escriure a mà, el fer anar el ratolí amb fluïdesa, tal, vale? Això en quant diguem, a les mans i a la psicomotricitat fina, no? I en quant a les cames, doncs seria bàsicament el tema de l'equilibri, val? Bàsicament amb l'equilibri ja se'n va tot en orris, no? Em refereixo en el sentit de que a l'hora de córrer, no? Amb poc equilibri sembla que no i no és, és molt difícil i si és per exemple una pista, el que parlàvem abans, no? Una pista ampla que tens un camp de visió important, pues guai, saps? Perquè et dona certa seguretat. Però al moment que això s'estreny, val? En un corriol i aquest camp de visió es redueix, com qui diu, a 40 centímetres, que és poc més de l'amplada del corriol per on et mous i tal, pues aquí ja és quan ja entra entre cometes un col·lapse neuronal, no? Que de sobte deixes de córrer i et poses a caminar perquè si no vas per terra. De fet, des d'aquest 26 de desembre que parlàvem, doncs hauré anat per terra centenars de vegades. M'he trencat la clavícula, me la vaig trencar en 4 parts. A la cara m'hi han ficat un total de 4 més 8 més 8 més 4 de punts. 4 i 8, 12 i 8, 20, 24 punts, saps? Vull dir que... Però allò que es diu així
diguem, d'una forma que queda molt, molt guai en el món del coach i tal, no? De caure i tornar-se a aixecar, pues, jo ho he experimentat o ho he tingut que fer, però de veritat, saps? Caure i caure i caure una vegada i una altra i res, i tornar-se a aixecar, a vegades amb sang, a vegades sense, a vegades pues, amb més conseqüències o menys, però bé, també el que he après és que no en queda un altre, perquè jo potser també m'entossudia a voler fer el que feia, vale? Pensant, creient que a base d'insistir, vale? D'anar per aquell corriol una vegada i una altra i una altra i una altra i una altra i una altra, no? Doncs al final me n'en sortiria, no? Però al final el que vaig arribar acabant-me donant compte és que se'm produïa una fatiga mental de tal dimensions que acabava anant enrere, saps? I al final doncs, vaig dir, Salvador, hem de canviar d'estratègia, saps? Vull dir, vale, que vulguis fer activitat cada dia i tal, però hem de fer una activitat tal que no et generi aquesta fatiga mental o aquesta fatiga neuronal, perquè és que si no ets pell, saps? És que si no anem enrere, no? Sí, I res, i en aquestes estem, adaptant-nos. I els metges t'han dit que bueno, amb esforç, amb entrenament, amb perseverància, doncs pots arribar a recuperar tota l'activitat neuronal normal i que puguis fer vida 100% normal. I com dius en un vídeo que et va clavar, que està en el canal de YouTube de Clasmark, que recomano i que pujarem a les notes d'aquest capítol perquè és un vídeo de 14-15 minuts emotiu en el qual expliques també moltes de les coses que hem parlat aquí. Dius que tu sempre t'ha agradat molt dibuixar els tracks independentment de per on puges i baixes i que el teu repte és poder continuar dibuixant tracks perquè ara no els pots fer com a tu vols, sinó que has de tenir, com dius, no? Unes característiques de pujada i de baixada per no caure i anar segur. Això. A tu t'agrada, o sigui, el teu repte és aquest de poder fer el track que tu tinguis pensat fer independentment per on pugis i baixis. Els metges t'han dit que algun dia això és possible, però que, bueno, que necessitaràs mesos, potser anys. Creuen que és possible recuperar-te 100%? Sí. Totalment. Bueno, de fet, els metges tampoc els hi foto massa cas, però només en realitat els hi faig cas del que m'interessa, saps? És a dir, quan em diuen alguna cosa que considero que jo hi estic d'acord, val? Després és quan allò ho tinc en compte. Però sí, el tema que em va dir el neuròleg i amb això sí que jo ho veig totalment, vull dir, veig que és el camí, val? És a dir, el neuròleg el que em va comentar és que diu, mira, Salvador, diu tu, bueno, jo i en realitat totes les persones, no?, que no tenen un dany neuronal, doncs fan fan les accions, vale?, o la majoria de les accions, de forma inconscient. Vale? Tu quan et poses a escriure, vale, tu pots estar escrivint i pensant alhora en una altra cosa, fins i tot. Vale? Doncs, en el meu cas, quan em poso a escriure, haig d'estar concentrat al 100% amb l'escriptura i que no em marxi la mà i saps? Posar tota la meva atenció a l'escriptura. Quan baixo un corriol, vale? Abans el baixava corrent i podia estar pensant en fins i tot el que havia sopat ahir, saps? Per dir-ho d'una manera. Ara, quan baixo un corriol, que el baixo caminant, el 100% de la meva concentració està on fico cada peu, vale? Per no fotre'm de cap,
no? Doncs el que em va dir el neuròleg, i aquest és el camí, vale? I això és el que jo tinc l'absolut convenciment que arribarà un dia que així serà, és que haig d'aconseguir, vale? A tornar a fer inconscients les accions que abans ja ho eren, que ara hi haig de ficar tota la meva consciència i tota la meva concentració, vale? Però que abans ja eren inconscients. I ara el meu treball és aconseguir tornar a fer inconscients aquestes accions. I això arribarà sí o sí. No en tinc cap mena de dubte. Poder hauran de passar 5 anys o potser no hauran de passar 10, però que arribarà no en tinc cap mena de dubte. I per un motiu molt senzill, perquè abans, la ciència abans deia que les neurones ja no es regeneraven, que un cop s'havien fulminat, doncs fulminades estaven. Però ara ja la neurociència i això ja ho nega. Vull dir, ja diu que amb estimulació i que amb treball i que tal, les neurones es tornen a generar. És a dir, que aquí la feina que tinc ara és generar neurones a gogó, vale? I tornar a establir noves connexions neuronals i res, i arribarà el dia que hi tornarem, sense cap mena de dubte. El que no sé, i també m'he donat compte amb el temps que jo inicialment em vaig marcar un termini, que això m'ho vaig muntar jo, una pel·lícula mental que jo em vaig dir, va, que en un any ja estaràs on estaves. I això va ser un error garrafal, saps? El fet de posar-te tu aquest termini, bueno, de posar-me jo mateix aquest termini, vale? Perquè va passar un any i estava un 5% millor que un any anterior, saps? Per dir-ho d'una manera. I veus que a tu t'agradaria anar més ràpid i veus que el teu cervell, no, les teves neurones van a un altre ritme, és a dir, que a poc a poc, amb constància i sense posar-te més pressió de la que no et toca. La qüestió és deixar, perquè també em va dir un dia una persona, i amb això hi estic totalment d'acord, em va dir, diu, pensa que el teu cos és molt més savi que tu. Vale? I amb això hi estic absolutament d'acord, perquè si tu et pares a pensar del funcionament de la fisiologia del nostre cos, no? Com va tot, és que és màgia pura. Vull dir, no? Tu menges i no sé què, i descanses i tot es regenera i tal, no? Vull dir que el cos fa un treball brutal, val? Doncs no en queda un altre que deixar que el cos vagi fent el seu treball de reparació que li toca fer. I ja està, i paciència. Doncs, escolta, a poc, una altra cosa no, però com que sé que ets una de les persones més perseverants, que no t'importa posar-li hores de feina, crec que més d'hora que tard acabaràs tornant a crear-te i dibuixar i dissenyar tracks independentment per on pugin i per on baixin. Poc a poc i bona lletra. De fet, una de les motivacions i del... Bueno, jo, de fet, soc un extramotivat, no? Sí. I optimista al 200%. Vull dir, jo, de fet, em llevo i només llevar-me ja estic rumiant, aviam, avui què faig? Vull dir, i una de les... Tot i així, una de les meves principals motivacions i si vols ja parlarem el dia que això arribi, que potser hauran de passar 5 anys o 10, però una de les principals motivacions és que tinc un company amb el que hem fet plegats milers de quilòmetres, vale? I milers de metros i la majoria, sí que hem compartit curses, però molts d'ells han sigut pel nostre compte, val? I ara mateix no pot ser possible, no? Però el meu objectiu o el meu destí és tornar
algun dia a repetir aquests recorreguts, i si no potser tan heavies o de tantes hores en una escala una mica menor, no? Però tornar en aquest punt. I aquest és el meu objectiu, i aquí és on sé que haig d'anar i on hi arribaré, sense cap mena de dubte. I tant que sí. I tant que sí, i no tinc cap mena de dubte que ho aconseguiràs, Salvador. I ja faig l'última, perquè si no fos poc tot el que hem parlat fins ara, ets un dels que estàs darrere, un dels que apareixen la Quedada Trail a Castellterçol, l'Spank Trail. Jo crec que la majoria dels que escoltem el Fem Muntanya sabem de què es tracta, o com a mínim, jo per exemple no hi he anat, et prometo que el 2023 hi haurà edició de Quedada Trail a Castellterçol o no? Sí, sense cap mena de dubte. Això es va iniciar, i un cop es va iniciar ja no té aturador. Doncs explica'ns així ràpidament, va, en què consisteix una Quedada Trail? Mira, molt senzill. La Quedada Trail és una cursa de muntanya com qualsevol altra, en què hi ha un parell o 3 de recorreguts. Ara, de moment, que jo no estic al 100%, doncs, de moment ho deixem amb un recorregut de 15 i un de 30 quilòmetres aproximadament. I la qüestió és que pels participants és absolutament gratuït, vale? No han de pagar res. Intentem oferir, i jo crec, havent participat a curses, que acabem oferint fins i tot més serveis que curses de pagament, val? És a dir, que al llarg del recorregut hi ha avituallaments 5 estrelles on no hi falta de res, hi ha un assortiment de tot. S'ha de dir que tot això és gràcies a la col·laboració de més de 60 comerços i empreses que els hi hem anat a picar a la porta i han estat disposats a col·laborar i a oferir-nos els seus productes. Vull dir que en els avituallaments t'hi trobes tant formatge de cabra com torrons, neules, vull dir, tot tipus de productes que ens donen les empreses i comerços de per aquí la comarca. Val? Doncs res, la qüestió és que es tracta d'una cursa igual a una qualsevol altra de pagament, degudament senyalitzada, amb els seus avituallaments, quan arribes al teu entrepà, ve de botifarra o ve d'hamburguesa vegetal, vull dir que els avituallaments ja et serveix amb gluten o sense gluten, i a l'entrepà de l'arribada, doncs, òbviament, també és pa normal o pa sense gluten, val? I després hi ha un sorteig que tots els corredors tenen premis, i són premis, n'hi ha de tot tipus. Vull dir, hi ha premis a inscripcions, tenim 10 o 12 curses amigues i et pot tocar doncs, la inscripció amb una cursa amiga. Tenim premis que són massatges amb fisioterapeutes, tenim, que si esmorzars, dinars, i després, és a dir, hi ha premis per tothom se'n va amb un premi, val? I res, i els participants l'únic que han de fer a canvi de tota aquesta cursa i tots aquests serveis que els oferim i tal, és fer una aportació d'aliments, val? Que després doncs fem un recapte, amb aquesta aportació es fa un recapte que crec que amb les 8 edicions que portem ja hem recaptat més de 50.000 quilos d'aliments, val? I això ho portem a Càritas de Moià, el poble del costat, perquè aquí a Castellterçol ja no hi és, i la veritat és que ens diuen els mateixos de Càritas que, per exemple, aquest any els hi vam portar 7.000 quilos d'aliments, i ens diuen que amb el que els hi portem nosaltres, que es fa al febrer, la quedada, que ja tiren tot l'any, pràcticament. Doncs això ja val la pena, que llarga vida la Quedada Trail,
Doncs ja ho saps, el 5 de febrer del 2023 t'hi esperem. Doncs allà hi seré jo i crec que molts fem muntanyeros i són dels habituals que de ben segur que hi van i que portaran quilos i quilos de menjar. Escolta, Salvador... Va, som-hi. Sí, allà hi serem, el 5 de febrer, diumenge 5 de febrer, que ha sigut una conversa increïble, que m'ho he passat molt bé, que hi estaríem més estona. No descartis que al llarg d'aquesta tercera temporada del Fem Muntanya et torni a trucar per parlar de muntanya, que és del que a mi m'agrada parlar i crec que és del que més els hi agrada als fem muntanyeros i fem muntanyeres. Que vagi molt bé, molta força, molta energia i que no pari aquest optimisme que el món de vegades necessita optimisme com el teu. Cuida't molt, una abraçada molt forta i com a molt tard, el 5 de febrer, ens veiem a Castellterçol. Cuida't, una abraçada. Gràcies, Salvador. Vinga, va, una abraçada per tu també. Ben parit, que ets un ben parit. Subscriu-te al podcast de Fem Muntanya. Ja us he dit al principi del programa, avui ens acompanya en Pol Puig, que és el nostre testejador de referència i també testejador per Trail Running Review. Benvingut, una nova temporada al Fem Muntanya. Pol, com estàs? Hola de nou, Xavi. Doncs molt content d'estar al Fem Muntanya una temporada més. No sé com has viscut aquest estiu tan calorós que hem patit, perquè ha estat bastant dur, sobretot per aquells que hem sortit a córrer per la muntanya. Home, doncs sí, hem tingut un estiu per sobre de la mitjana i sort de sortir ben d'hora al matí, intentar també sortir per les zones més obagues, una miqueta per escapar-me, com a mínim de la calor, i només ha faltat trobar-me moltes fonts seques, no sé si a tu també t'ha passat, i així que he hagut de portar més aigua del que portava normalment, i sort del que també hem parlat aquí, de cinturons, d'armilles, de motxilles per poder portar més de mig litre, Correcte, jo crec que no hi ha hagut cap dia que no hagi sortit amb una motxilla amb aigua, encara que hagin estat sortides curtes de 5 o 10 quilòmetres, perquè per sort amb aquestes motxilles petites o els cinturons d'hidratació he pogut anar salvant aquests moments de calor. Abans d'entrar en matèria, per això, deixa'm felicitar-te per les converses que hem pogut anar escoltant aquest estiu. Ha estat molt interessant i un bon entreteniment per a aquells que ens ha tocat treballar. Home, doncs a veure, moltes gràcies, Pol. La veritat és que, et sé sincer, m'ho he passat molt bé xerrant amb tots els convidats que han passat aquest estiu pel Fem Muntanya i animo els oients que no ho hagin fet doncs que recuperin les 6 converses que estan penjades del Fem Muntanya estiu. La veritat, són converses de menys d'una horeta i que es poden escoltar en qualsevol moment, doncs, ja sigui anant cap a la feina, sortint a entrenar o desplaçant-se en alguna cursa, Però, bueno, a veure, Pol, aquest estiu hem anat parlant privadament de material i em vas comentar que estaves corrent amb unes sabatilles que t'havien sorprès molt i que creies que són fermes candidates a les millors sabatilles del 2022. Ostres, han de ser potents, Quines són? Així és. Aquest 2022 hem tingut diverses novetats i he estat corrent amb la Saucony Shodos Ultra, que per aquells que estiguin familiaritzats amb les Shodos no són la 12a versió d'aquest clàssic de la marca, perquè han rebut molts canvis i des del meu punt de vista encertats, perquè s'adapten a un major nombre de corredors. Les Saucony Shodos són les típiques sabatilles que, bueno, com a mínim he vist moltes vegades, els corredors en carreres de llarga distància d'ultres. Quins han estat aquests canvis que han introduït? Doncs els 2 primers canvis que criden més l'atenció és s'ha rebaixat en gairebé 50 grams el pes, vull dir que passem a tenir una sabatilla bastant lleugera, sobretot si pensem en ultres, i s'ha pujat el drop de 4 a 6 mil·límetres. Com he dit, parlem d'una sabatilla pensada per córrer en llarga distància i que ha de ser capaç de donar-nos una bona resposta de tracció en qualsevol terreny. Per això també Saucony ha modificat el dibuix de la sola i la prominència dels tacs. Els tacs són 0,5 mil·límetres menys profunds, hi ha més separació entre ells, amb la qual en terrenys més humits ens donarà més bona tracció, i la sola està dividida en 3 parts, que això fa que quan trepitgem l'adaptabilitat de la sola al terreny sigui major, per tant hi ha més tacs que estan en contacte amb el terra. I, tot això al final el que provoca és un treball de manera conjunta d'aquests elements que ens ofereix una molt bona tracció en gairebé tots els terrenys. Només en terrenys realment enfangats les sabatilles han col·lapsat i on tampoc m'ha agradat gens la tracció que ens ha ofert la sola
és en roca mullada, és on més ens ha fallat. Jo ara recordo, ja fa uns anys, una Saucony Peregrine, i la recordo unes sabatilles còmodes per córrer en terrenys poc tècnics, i com dius, també fallaven en terrenys molt enfangats i molt humits, amb roca molt humida. Ara, això sí, en terrenys compactes, pista forestal, corriols no gaire difícils, no gaire compromesos, eren super efectives, ràpides, reactives. Vull dir que no sé si les Shodos s'acaben aquí els canvis o hi ha més cosetes. Segueixen. L'Aper també és nou, és molt còmode, s'adapta molt bé al peu i puc dir que pels entrenaments amb les temperatures que hem fet és molt transpirable. A més, han aconseguit una combinació de materials a la mitja sola que porta una amortiguació i una reactivitat bastant bona, un molt bon balanç. Després, per aquells qui es preguntin una mica sobre l'estabilitat de la sabatilla, vale? En principi no té cap element específic que vagi dirigit a que el peu estigui estable, però realment la seva construcció ens aporta molta estabilitat en terreny tècnic com en pista forestal. Realment he gaudit molt i corres amb seguretat. Ja dic, aquest estiu he aprofitat per utilitzar-les en terrenys molt secs, però també en terreny d'alta muntanya, en sortides per la zona del Pic de Ballau, al Coma Pedrosa, com també a Os de Civís. I un dels grans dubtes és la durabilitat de la sola, perquè ens hem trobat que en altres models de Saucony que s'han testejat a Trail Running Review s'havia notat algun desgast més elevat del normal, i vam estar molt pendents d'aquest possible desgast, de com responia una mica la sola, però de moment les sabatilles han aguantat molt bé el desgast. En terrenys molt durs, després sobretot a la sortida d'Os de Civís, que vam estar molt rato seguint l'aresta, el Pic de Salòria, etc., sí que s'ha trencat algun tros d'atac, però parlem de zones molt abrasives i poc trepitjades. Realment era tot roca. Per tant, jo, des del meu punt de vista, és una sabatilla molt completa, amb moltes millores i que pot ser útil per un gran nombre de corredors, i jo crec que aposto que la veurem amb bastants corredors durant el 2022 i 2023. És una de les meves prediccions. Interessants. I bueno, Xavi, tu també m'estaves parlant de les sabatilles que estaves provant aquest estiu per la zona de la Pobla de Lillet. Quines eren? Doncs mira, aquest estiu he gaudit i molt, amb la Salomon Pulsar Trail, que si la Salomon Sense Glide, que ja n'hem parlat aquí al Fem Muntanya, per mi eren les meves favorites, ostres, reconec que amb aquestes Pulsar Trail s'han superat i les han millorat, Pues, em sorprens. Què en destacaries? Home, mira, per començar la lleugeresa, perquè quan les vaig agafar per primer cop ja ho vaig notar, i quan me les vaig posar per primer cop vaig dir, buah, saps aquella sensació de portar poca cosa al peu, o sigui, de portar poc pes i a més ben acolxadet, el peu molt ben posat a dins, vas molt còmode, el peu entra i surt molt fàcil. Saps que a vegades hi ha sabatilles que per més que les obris l'obertura és més justa i costa més de ficar o treure el peu. Doncs el peu entra, llisca molt bé cap a dins, és molt fàcil, i quan les tenses amb el sistema que té Salomon patentat, el Quick Lace, doncs el peu queda perfectament agafat a dins. La veritat, és una de les coses que abans de sortir a córrer ja notes que tu passaràs bé amb aquestes Pulsar Trail. I m'han comentat que tenen com una mena de placa, no? Perquè, bueno, suposo que l'hauràs pogut provar bé, perquè corrent per allà al Catlllaràs i suposo que Puig Llançada, etc., trobes algun tram bastant rocós. Com t'ha funcionat per allà? Bueno, Salomon no és una placa de carboni, que està molt de moda. Salomon l'anomena Energy Blade, és una mena de placa que està només per la part davantera, i la veritat és que les petites pedres, les irregularitats del camí, doncs lo típic que se't va clavant als peus. Jo pateixo molt de les plantes, i amb aquestes doncs he anat tranquil·let, perquè no acabes de notar com vas clavant les pedres o arrels, aquelles deformitats del camí. I sí que el que he notat és que les he provat amb dies de sèries, rodatges ràpids, i m'he pogut posar 350, 340 per fer sèries, i reaccionen molt bé. He flipat, perquè és una sabatilla concebuda en principi per curses llargues, entrenaments llargs, per sobre de la marató, i et pots posar 340 perfectament sense cap mena de problema. Notes com tot el que és
el sistema, no? La transició de trepitjada és molt ràpida i és molt efectiva. No, molt interessant. Aquestes plaques, a vegades, ja quan les marques no l'encerten, pot ser que molestin a l'hora de trepitjar perquè és massa dur, però pel que comenta sembla que dona molt bon rendiment. La veritat és que estic content, no es nota res, la placa, i sí que notes que la transició de la trepitjada és superràpida, és molt efectiva. Perfecte. I la sola què tal? Té bona tracció i ha aguantat bé el terreny sec d'aquest estiu? La veritat és que era supercòmode en tot tipus de terrenys, menys en el fang, també. Per exemple, ara que a l'octubre ve el bisaure, doncs no estan pensades per fer un bisaure ple de fang. No és el terreny, no estan, per exemple, per fer una cegama plenes de fang, doncs crec que no. Ara, això sí, aptes per tot tipus de corriols, més tècnics, menys tècnics, roques, inclús les he provat amb roques més mullades, també s'agafen molt millor que la majoria d'altres sabatilles que he pogut provar. Jo les provaria inclús per fer una Ultra Pirineu, per fer 80-100 quilòmetres, sense cap mena de problema per la majoria de corredors. Són aptes per corredors, entre 65 i 80 quilos, perfectament, que seria la majoria dels que correm, doncs sense cap mena de problema. Una bona tracció, el que dona també el que significa, no? Una bona seguretat. I en el que parlem de desgast, doncs home, gairebé 200 quilòmetres fets i la sola encara està com nova. Cap mena de desgast per cap part, i jo crec que duraran bastant més que les Ultra Glide. Les Ultra Glide jo crec que se'n van cap als 900 quilòmetres, en els quals ja veus que a la 800-900 la sola ja es veu desgastadeta, i jo crec que aquestes duraran més. Ja es nota que aquesta sola contra grip és de diferent compost i és més dura, aguantarà més. Perfecte. Interessant lo de la durabilitat de la sola, caldrà provar-les, i res, allà en Cinsor les puc posar en prova en alguna cursa de 80 o 100 quilòmetres pròximament. Primer caldrà entrenar, Per cert, Pol, no podem acabar, sense fer una referència a la nova marca de Kilian Jornet, que ja vam parlar també així per sobre, amb el Joan Solà en el programa 71. Has pogut veure el primer model de Normal? No sé si tens alguna opinió formada. Doncs aquest any no vaig estar a UTMB i no he pogut tenir el primer model a les mans. Evidentment sí que he llegit articles i amb els companys de l'equip de Trail Running Review que van ser-hi els he cosit a preguntes, perquè realment tots tenim molt, molt interès. I personalment em sembla un projecte d'allò més interessant. Crec que ara mateix el que hem vist és molt apartat de comunicacions, s'han parlat de les intencions com la durabilitat de les sabatilles o el fet de llançar dos models que siguin útils per totes les carreres o entrenaments. Crec que és rellevant i certament tinc moltes ganes de veure de què són capaços i de com ens poden sorprendre. Més enllà dels resultats, en Kilian sempre m'ha semblat una persona molt interessant pels mètodes d'entrenament, les proves que fa, almenys el que hem pogut veure, i que busca millorar i sense cap mena de dubte obre camí. Igual que va fer amb la motxilla que ara tots portem a l'esquena per córrer, tinc ganes de veure amb què han estat treballant i sobretot, com va dir el Joan Solano, una mica com evoluciona la marca els pròxims anys. Al final cal fer una equació, crec, des del meu punt de vista, molt fàcil. O sigui, quant costa cada quilòmetre que fas amb una sabatilla? És a dir, si tenim un calçat per molts quilòmetres i a més són còmodes i ens serveixen per la majoria de terrenys, doncs llavors tindrem una gran sabatilla que tindrà sentit el seu preu. No sé si van dir, per exemple, em sembla que eren 180 euros. Clar, se'n va a la gamma Slab de Salomon, per exemple. La majoria de sabatilles d'alta gamma de la marca francesa no poden aguantar 1.000 quilòmetres. Si tu aconsegueixes una sabatilla per 180 euros que facin 1.200, 1.300, 1.400 quilòmetres i que les pots portar per entrenaments curts, però també per fer una ultra, per la majoria de terrenys, doncs jo crec que no calen tantes sabatilles per córrer, no té molt de sentit. Correcte, jo quan vaig començar a córrer, deu fer uns 12 o 13 anys, vaig utilitzar el primer model de les Sportiva Wildcat. I ja quan portava un temps més entrenant, sí que tenia la Salomon Wings 2 per entrenaments tècnics i més ràpids, i després per sumar quilòmetres que em donaven molta durabilitat les primeres Raptor, que són les que utilitzava.
Per tant, crec que és una idea potent, que veurem com arrela i si fa que altres marques segueixin el patró, no? Una mica com pot fer aquest canvi. Personalment, en general, crec que totes les marques van fent moviments cap a una indústria més sostenible, no? Nosaltres, a Trail Running Review, és una que parlem cada any quan ens trobem, no? Que cada vegada quan ens arriba, ja sigui una sabatilla nova, una bamba, una motxilla, veiem més materials reciclats, veiem reaprofitament. Crec que encara ens queda un llarg camí per recórrer. Per exemple, sembla que era l'estiu passat, un dels pals per tram se'n va trencar la part de baix i la marca no ha estat capaç de donar-me o de poder comprar només la peça final. Em vaig haver de comprar uns altres pals. Crec que són uns pals que segueixen funcionant bé, només tenen una part trencada, que si es pogués canviar seria interessant i no caldria comprar uns altres pals. Queda un llarg camí, però l'equip de Normal crec que pot ser un bon revulsiu en aquest aspecte i ajudar la indústria a avançar més ràpid. Sí, al final ja ens ho va dir també el Joan, que segurament veuríem l'evolució de Normal, no?, en els propers anys i sobretot veuríem l'evolució del mercat de material en general amb les propostes que farà la marca del Kilian, no? El que hem parlat, no?, de les motxilles, o sigui, Kilian va inventar aquestes motxilles en forma d'armilla, la majoria de marques han seguit aquest patró, veurem què és el que introdueixen al mercat Kilian i a veure d'aquestes introduccions què funciona, què no funciona i quines readapten la resta de marques, no? Serà interessant i veurem el futur del material i intentarem explicar el que puguem aquí al Fem Muntanya, no? No sé si vols afegir una cosa més, Pol, per anar acabant. Res més, però que les noves del Kilian s'hauran de provar a fons, vull dir que per fer un test de 1.300 quilòmetres estarem temps. Bueno, si surten ara, no?, ara a la tardor, a l'octubre, doncs si tens la sort de poder-les tenir, de poder-les provar, si has de fer 1.300 quilòmetres, a una mitjana de 15-20 quilòmetres per dia, ves sumant. Esperem a veure si abans de Nadal els hi pots treure bastant suc i podem explicar-ho aquí. És interessant de com van i després també de si és veritat, no?, que les sabatilles doncs duren el que duren i per la majoria de corredors que al final som tots els que fem el Fem Muntanya, no? Tu i jo no ens dediquem a córrer professionalment i ho fem per hobby i llavors, bueno, ens interessa gastar el mínim diners possibles i que estiguin ben invertits. Pol, doncs estarem atents, anirem provant i anirem xerrant aquí al podcast. Moltíssimes gràcies un dia més per la teva col·laboració. Continua gaudint de la muntanya a l'hora que vas provant material i ens ho expliques aquí al Fem Muntanya. Una forta abraçada, cuida't! Una abraçada, fins la pròxima! Busca'ns i segueix-nos a Twitter, Instagram i a Telegram. El 20 de novembre arriba la 11a edició de la cursa de muntanya de Girona organitzada per Clasmarc. Per parlar-ne uns minuts ens acompanya, podríem dir ja que és un col·laborador del Fem Muntanya. Gerard Freixas, benvingut de nou. Què tal, Xavi, com esteu? Gràcies per convidar-me un cop més. Home, sempre és un plaer xerrar amb tu, ens ho passem molt bé i, a més, ara parlarem de la cursa de muntanya de Girona, però he vist a les vostres xarxes socials, les de Clasmarc, ara fa pocs dies vau participar tot l'estaf de Clasmarc a Itàlia, ara doncs en un campionat mundial de plogging i m'ha cridat molt l'atenció. Per la gent que no estem basats en el plogging, doncs en el campionat mundial, explica'ns una miqueta en què consisteix i què és el que heu fet tot l'estaf de Clasmarc. Bé, doncs mira, aquest any amb l'Ultra Clean Marathon, que és la cursa que nosaltres organitzem de plogging juntament amb la xarxa Conservació de la Natura i l'Agència Catalana de Residus, l'Eric Almström, que és el fundador i el creador del plogging, un finlandès molt
molt maco, doncs ens va proposar que la prova Ultra Clean Marathon formés part d'aquest campionat del món de plugin, que després es fa una final, no? Llavors hi ha una sèrie de curses que formen part del campionat mundial i tu et pots classificar. Nosaltres, amb l'Ultra Clean Marathon, aquest any vam fer un equip de Merrell i Classmark, que va ser l'equip que va guanyar, aleshores es va classificar pel mundial, però just va coincidir que hi havia l'Ultra Pirineu i l'Oncotrail el mateix cap de setmana i els hi vam dir, tu, malauradament l'equip no pot participar al Mundial i com que l'Eric ens va visitar aquí, va estar a les nostres oficines i va estar aquí uns dies amb nosaltres, doncs ens va dir, no, doncs jo us he conegut, sé que sou molt proactius, doncs vull que vingueu vosaltres, no? I vam anar nosaltres a competir i la veritat és que ha sigut una experiència molt maca i hem descobert tot un món, no? Perquè nosaltres entenem el plugin com una forma de córrer molt esporàdica, però no som practicants de plugin. Nosaltres quan fem una recollida, doncs toca recollir, no? I no anem a córrer, sinó que ens posem aquell dia, anem a recollir i potser camines, però no vas corrent, no? I llavors vam descobrir que tot un món del plugin que és molt maco, que hi ha gent que només fa plugin i és com el que va a córrer o el que va al gimnàs o el que va en bici, hi ha gent que fa plugin. Llavors, perquè em faci una idea, Gerard, seria, per exemple, jo un cap de setmana, un dissabte, em faig un track amb Comut i, doncs, jo què sé, faig un track de 15 quilòmetres per la meva zona de la Mola, el Montcau, i llavors consisteix en anar amb una bossa i recollir el màxim quilos possible de brutícia, de deixalles, no?, de la muntanya? Bueno, més o menys, perquè al final de pluggers ho som tots, perquè si tu et fas un recorregut, no sé el teu cas, les muntanyes properes a casa teu com estan, no? Molta deixalla. Jo quan surto a fer una volta per Rocacorba o per les Gavarres o me'n vaig a la Garrotxa, doncs evidentment que si vaig corrent i em trobo alguna cosa, m'ho guardo, a no ser que sigui un bidó de 50 litres de ferro, no? Però sempre que et trobes alguna cosa petit, t'ho acabes guardant, però normalment a la muntanya tu no vas corrent i et trobes deixalles, vull dir, crec que estem en un altre moment, però sí que és veritat que hi ha gent que fa potser més córrer per ciutat o córrer per zones mixtes, que diguéssim que són més properes a que hi hagin deixalles, rius, rieres, parcs, zones on potser es fa botellón o no ho sé, i sí, és així. Ells surten a córrer, porten una bossa i si troben alguna cosa ho agafen, que és una mica el que hauríem de fer tots, però clar, evidentment, depèn de la zona que vas, no pararies de recollir, no? Però sí, és curiós, perquè el més sorprenent, el que va guanyar el Mundial, el diumenge al matí, per estirar cames, va sortir de l'hotel a fer 10 quilometrets i va sortir amb la seva bossa i va tornar amb les seves 4 llaunes. Vull dir que, és un món i crec que és un món que s'ha de respectar molt perquè és gent que ho viu amb molta passió i molta ànima i la veritat és que nosaltres hem sigut, no sé, com molt privilegiats de poder-nos relacionar amb aquest tipus de gent i l'experiència ens ha agradat moltíssim, molt. Aquí una miqueta el que crida l'atenció és que hi hagi gent que faci plugin, és a dir, que hi hagi deixalles on no n'hi haurien d'haver. Sí, la veritat és que sí. Lamentablement, lamentablement. No, sí, també hem de ser realistes i aquí la gent, doncs, hi ha molta mentalitat de dir, si passo per dins un parc de la meva ciutat i hi ha una llauna, ja la recolliran els escombriaires. Vull dir, aquí som molt així, també, saps? Vull dir, no hi ha el xip de dir, no sé, tu te'n vas a molts llocs i diuen, jo ja pago impostos, jo no reciclo, saps? Vull dir, jo no collo això, ja ho colliran qui ho ha de collir, saps? Vull dir, són mentalitats. Nosaltres veiem que això ve d'un dels millors països del món, dels països subdesenvolupats, que tenim moltes coses per aprendre i
que és Finlàndia, i ens ho hem agafat molt seriosament en aquest sentit, perquè tot el que comença al nord acaba baixant segur i s'ha de considerar. Gerard, vosaltres, tot l'estaf de Clasmarc, quants quilòmetres vau fer i quants quilos vau recollir en tot aquest campionat mundial de plogging que es va donar a terme a Piemonte? El format era curiós, perquè ells no és un recorregut marcat, sinó que és una vall. Ells et posen 2 checkpoints obligatoris, que un checkpoint estava a uns 7 quilòmetres aproximadament de la sortida, l'altre checkpoint estava a uns 10, més amunt a la vall, i després te'n posaven 4 més d'opcionals, que ja pujaves dalt de les muntanyes, i tu havies de passar aquests 2 obligatoris segur, i els opcionals, si els feies, et sumava més la puntuació, però estàvem amb un 60%, o sigui, la puntuació era un 60% ambiental, en funció del que recollies, i un 40% l'esportiu. Llavors, aquí tu havies de sortir pel track que t'haguessis fet, perquè t'ho comuniquen al vespre abans en el briefing, et marquen un perímetre que tu no pots sortir, i el que fas és, vas a fer els checkpoints que a tu et sembla, més els 2 obligatoris, i mentrestant vas recollint. Nosaltres, per exemple, vam decidir fer un checkpoint de muntanya, perquè així fèiem desnivell, que ja vam fer una pujada de 1.000, vam baixar el checkpoint obligatori i vam anar a l'altre obligatori i ens van sortir 35 quilòmetres. Això sí, surts a les 9 del matí, s'acaba a les 4 de la tarda, i durant aquestes hores tothom ha d'arribar a la mateixa hora, no pots arribar abans, perquè si arribes abans et penalitzen amb temps, i has d'anar recollint i fent quilòmetres, i com més reculls i més quilòmetres fas, doncs més et suma. I després també la suma el sumatori del pes que tu portes a nivell de residu va molt en funció de si és cartró, llauna, plàstic, hi ha una sèrie d'això, i la puntuació està a la pàgina web, és una puntuació bastant complexa, però la veritat és que està molt bé, és la segona edició d'aquest Mundial, és una vall que es volca amb aquest esdeveniment, que rep una subvenció, perquè al final érem 100, i tots els 100 estava tot subvencionat, vull dir que estàvem en un hotel allà tot pagat, vull dir, tot una vall volcada amb aquest esdeveniment, i ha sigut molt maco com veure una vall que defensa un Mundial que no està recolzada al final per cap organisme, perquè és el Mundial de Plogging, però el Plogging no forma part ni de UTMB, ni de la ITRA, ni de la IAF, ni de res d'això, no? Vull dir, és un petit organisme que acaben de començar i que sí que van creixent a poc, però és sorprenent com una vall decideix invertir aquests calés per fer un esdeveniment d'aquestes característiques, que potser un altre podria pensar nosaltres aquí, a sobre subvencionar d'això perquè vinguin a recollir aquí, que ens emportarem la mala imatge de que han trobat residus. No ho sé, ho vaig trobar molt excel·lent, i per part d'Itàlia de felicitar-los sincerament molt i molt bé. Creus que, per exemple, seria possible portar el Campionat Mundial de Plogging aquí a Catalunya o no? Ja que vosaltres teniu també experiència a l'hora d'organitzar l'Ultra Clean Marathon, potser, doncs, no sé, si és possible o no de portar-ho aquí a alguna zona de Catalunya. Sí que és possible. A més, és un... Sí, però el que passa que falta que les institucions vulguin apoyar un projecte d'aquestes característiques, però estem organitzant l'Ultra Clean Marathon, que és l'única cursa de plogging que hi ha a dia d'avui a l'Estat, amb l'Agència Catalana de Residus, i vull dir que ja és la Generalitat, vull dir que ja hi ha una partida de pressupost i ja estan amb això, no? El que passa que, clar, a nivell de participació a nosaltres ens està costant molt, perquè nosaltres venim d'un país que tots són corredors de muntanya i és el que t'explicava a l'inici de l'entrevista, que quan tu surts a recollir, quan surts a córrer, però combinar les dues coses costa, i a nosaltres ens està costant molt trobar participació per córrer l'Ultra Clean Marathon, perquè a la gent els hi costa recollir corrent. Saps? És a dir, fer una convocatòria per fer una recollida, la gent s'entrega bé i col·labora,
però córrer recollint la gent li costa. Li costa. Aquí encara costa molt. Doncs a veure si entre vosaltres, Petjada Verda i altres institucions, doncs seria possible fer cosetes d'aquestes que sempre són interessants aquí a Catalunya. Gerard, parlem ara de la cursa de muntanya de Girona del proper 20 de novembre. Teniu 3 distàncies, l'Express, la Trail i la Transgavarres. Hi ha novetats en els recorreguts respecte al 2021? Sí, la veritat és que els recorreguts Trail els hem modificat, Trail i Express, perquè ja ens encanten, No sé, potser anàvem com... Les Gavarres ja ho coneixem, és un massís com Collserola, és un massís de baixa muntanya, i portàvem com molts anys com molt obsessionats amb la part més core del trail running, que era buscar màxim desnivell en mínima distància, i estàvem com castigant molt a la gent, amb baixades molt tècniques, pujades molt tècniques, i hem dit, anem a fer una cursa de trail a Girona, que és una cursa de trail diferent, amb recorreguts de trail que probablement ho vegi un tio muntanyero i digui, vaya merda de recorregut, saps? Però al final són corriols amb poc desnivell, són corriols amables que pots córrer a velocitats molt ràpides. Per exemple, fem una mitja que té 800 positius, que una mitja 800 positius la fas a l'alta muntanya i te'n surten 2.000, per dir alguna cosa, no? Però hem dit, ja tenim curses dures amb desnivell, anem a fer que la cursa de Girona sigui una cursa que pot obrir les portes a gent a iniciar-se al trail, a tots aquests ciclistes triatletes que tenim visquent a Girona, que puguin fer la seva cursa de muntanya, que cada any venen i cada any diuen, hòstia, que tècnica, no? Doncs una mica hem suavitzat aquests recorreguts de trail i d'express, els hem fet més per tothom, perquè després al cap d'uns mesos ja fem Rocacorba, que és una cursa molt exigent i és una cursa de trail pura i dura, no? I, per exemple, la Transgavarres l'hem deixat igual, perquè és una travessa que està molt lograda, va pel Corriol, surt de Palamós, arriba a Girona, l'hem deixat igual, hem modificat una petita cosa a l'arribada, però ja et dic, jo crec que és un cap de setmana encertat perquè estàs també, que és una mica el que ens falta, obrir la porta a aquests nous corredors de trail que els has de donar a vegades una empenta i posar-los les coses una mica més fàcils, no tan dures, no? La Transgavarres que ara parlaves, Palamós-Girona, creuant el massís de les Gavarres, 50 quilòmetres, 1.700 positius, també en general es pot córrer bé, no? El que passa que sí que es pot fer individualment o per equips, no? Sí, la Transgavarres agrada molt perquè és una cursa que la gent surt de la temporada d'estiu, temporada d'alta muntanya, de pals, de caminar, de pujades de 1.000 positius, de baixades de 1.000 negatius, i és una cursa que et dona l'oportunitat de sortir sense bastons, de córrer, de sentir-te una mica més atleta, més ràpid. Una mica el que encaixa, jo crec, amb un massís de baixa muntanya. Vull dir, tampoc tindria sentit començar a pujar i a baixar rieres sense sentit. Vull dir que al final es tracta de creuar d'un punt a l'altre i creuar de la manera més directa i més divertida amb corriols més macos i ja està, no? En total, quants dorsals teniu disponibles entre les 3 distàncies? Doncs mira, normalment agafem 400 participants a cada distància. Que són 1.200 i a falta d'un mes i mig, com va anar el ritme d'inscripcions? Esteu notant que costa una miqueta? Perquè en general sí que és veritat que quan anem parlant amb altres organitzadors ens diuen que, ostres, aquests darrers 2 anys està costant una miqueta més. Curses que s'omplien només obrir inscripcions costen. No sé vosaltres si també noteu, doncs no sé si és la crisi, si és l'excés de curses que també noteu que us costa més augmentar el ritme d'inscripcions. Jo crec que nosaltres ja fa temps que ens vam centrar una mica en la qualitat, no en la quantitat. Vull dir, ja vam decidir no massificar les curses. Per això, evidentment, vam haver de pujar una mica els preus i ja volíem curses amb poca gent. Vull dir, nosaltres no entenem curses de trail massificades, no entenem massa gent a la muntanya, però sí que és veritat que aquests últims mesos es nota. Vull dir, hem tingut el primer estiu sense restriccions a cap país del món, la gent ha viatjat moltíssim, després també hi ha tot el tema de l'UTMB, que està monopolitzant el trail i vulguis o no, això també es nota en els altres organitzadors. Hi ha també tot el tema de lo popular que ha tornat, per fi han pogut tornar aquestes curses populars, aquest nucli que alimenta tant el trail a Catalunya, les curses aquestes de poble i més populars, i vull dir, ha tornat tot molt de cop, hi ha molta més oferta
i és evident doncs, que clar, posar grans números i grans participants a les curses costa molt i cada vegada serà més difícil. Per això nosaltres, des de ja fa un any, vam decidir no només fer curses, sinó fer accions, fer comunitats i poder-li vendre a tots els nostres socis i a tots els nostres amics, no només el cap de setmana de curses, sinó activitats durant tot l'any, accions, i vull dir, mira, ara mateix, per exemple, la setmana que ve fem un esdeveniment que es diu Terra Morta, l'hem obert a tothom perquè tothom pugui venir a reivindicar-nos, ens anem a reivindicar una carretera abandonada que hi ha aquí a Girona, que l'han abandonat i va costar una milionada en el seu dia, saltarem a dins de la carretera i estarem 6 hores corrent per equips amb relleus de 3 donant voltes i es tracta d'anar fent accions i creant comunitat i incentivant a la gent, motivar-la a córrer, no? No només fer cursa, que és una mica del que venim tots aquests anys, que és entrenador, nutricionista i el dia de la competició, doncs el gran tret, no? Doncs que sigui una mica, doncs, tot una mica molt més suavitzat, no tan encarat a la competició, no? Això és una mica el que us diferencia amb altres organitzadors. Gerard, escolta, disposem allò amb la confiança, un parell d'inscripcions per qualsevol de les 3 distàncies de la cursa de muntanya de Girona. Ja que et tenim, doncs intento fer-te, com sempre, l'atracament, sí o no? Carta blanca, ja ho saps tu. Doncs mira, a veure, molta atenció, perquè entre tots els Fem Muntanyeros i Fem Muntanyeres Premium regalarem 2 inscripcions per la cursa de muntanya de Girona. Per qualsevol de les 3 distàncies podreu triar. Tots els que ens doneu suport podreu escoltar un àudio exclusiu on explicaré el que cal fer per participar al sorteig. Tindreu temps des d'avui dijous 6 d'octubre, que és quan publiquem aquest podcast, fins al proper dilluns 17 d'octubre. Si voleu córrer per la cara, us animo a que us feu Fem Muntanyeros Premium a través de l'enllaç que teniu a les notes d'aquest podcast. I, a més, donaré un cop de mà al projecte del Fem Muntanya. Si no teniu sort i no us voleu fer Fem Muntanyeros Premium, escolta, teniu la web classmark.com, allà us podreu inscriure i ens veurem el proper 20 de novembre a la ciutat de Girona o a Palamós, els que trieu de fer la Transgavarres per acabar a Girona. Gerard, abans que marxis, res, alguna coseta més. Com teniu el calendari del 2023? Ja esteu treballant perquè al gener ja comenceu amb Rocacorba, no? Sí, mira, ara hem obert les inscripcions de Rocacorba, però ja et dic que estem pendents de comunicar un nou circuit, que estem treballant per fer-lo, i en breus ho comunicarem. Bueno, doncs... Crec que venen temps diferents, venen temps de canviar el model, crec que el trail està arribant a uns nivells de participació molt alts, crec que hem de buscar curses més petites, curses més buscar una mica la quantitat, buscar una mica la qualitat, no la quantitat, i estem preparats per fer un nou gir i poder continuar oferint a la gent experiències úniques, que és el que ens agrada, úniques i netes. Doncs, escolta, estarem pendents de les vostres xarxes socials, de la vostra web i del vostre Instagram, a veure quan publiqueu aquest nou circuit del qual esteu treballant. Com sempre, Gerard Freixas, escolta, que m'agrada molt parlar amb tu. Cuida't molt i ens veiem com a tard el 20 de novembre a Girona. Una abraçada, cuida't. Igualment, una abraçada, gràcies a tu, que vagi bé. Envia'ns les teves opinions a través de Twitter, Instagram o del correu electrònic femmuntanya@femmuntanya.cat. Com sempre, arribem al final d'aquest Fem Muntanya 73 i no podem marxar mai sense passar primer per la consulta del nostre coach esportiu de capçalera, en Guillem Marchal. Ja ho sabeu que és llicenciat en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport i Master Coach per la International School of Coaching. Molt bones, Guillem. Molt bones, Xavi, família muntanyera. Tot bé? Tot molt bé. Avui, abans que marxis, ja t'aviso que seràs la veu innocent per regalar una inscripció per la primera marató de muntanya de Catalunya que tenim pendent de fa 15 dies. Però primer de tot... M'agrada que insisteixis en la meva innocència. Sempre, sempre. No sé si ens podries dedicar, doncs, no sé, a endevinar el futur, tu i jo, després del recital de la Núria Piques i el Miguel Ángel Heras a l'Ultrapirineu d'enguany,
A veure, no del tot, perquè si hagués estat una aposta combinada d'aquestes, el Miguel ens hauria fet llapar a tots els calés, a tu i a mi, però bé, sí que ens podem enorgullir del retorn dels vells roquers, no? I no perquè no siguin grans esportistes, però han estat victòries del tot inesperades i gairebé titulars de fa 11 anys, Sí, exactament. Per això han estat victòries, perquè ningú se les esperava. Han corregut sense res a perdre i sense estar al centre mediàtic. Bueno, potser la Núria una mica més pel seu retorn, però ningú comptava amb ells, malgrat ser, després del Kilian, el rei i la reina d'aquesta prova. Però és el mateix que li ha passat al Pau, el bo d'en Pau Capell. Quan s'ha tret la pressió que duia de la UTMB i ha fet una gran tercera posició, o el mateix Jordi Gamito, ben a prop de repetir podi. Per tant, es dona el sil·logisme que comentàvem fa 2 programes. Si tens expectatives coherents i fas una cursa amb coherència amb les teves possibilitats reals, acabes obtenint un resultat coherent amb les teves expectatives. Sense cap mena de dubte, Guillem. I ens alegrem molt de que bons amics del programa recuperin els somriures. I avui que hem parlat amb el Salvador Vilalta, què és el que t'ha semblat i no sé si t'ha inspirat per mantenir la conversa que estem tenint ara mateix? Ostres, doncs m'ha semblat molt enriquidora, alliçonadora, motivant, sensata i franca, sobretot molt franca. De fet, crec que ha fet la frase que hauria de marcar la cursa de tothom que emprèn alguna activitat al medi natural per no perdre mai els seus orígens ni perdre el focus, no? Quan diu, per mi córrer és fer un viatge, no? I és exactament així com em vaig sentir jo quan vaig començar, i segur que la majoria de fem muntanyeres i fem muntanyeros també ho van viure així. Vaig començar un viatge iniciàtic que em portaria i em portarà tan lluny com jo vulgui, però tornant sempre a ser jo en essència, no? Sense cap mena de dubte, jo també penso que el que t'enganxa a l'esport és fer-te conscient de que estàs fent un viatge i un procés que tu controles, no? No sé si hi ha algun aspecte més que vulguis destacar de la conversa amb el Salvador. Doncs el primer és el que hem comentat, del viatge com a metàfora de creixement conscient, però també m'ha semblat molt emocionant l'explicació del moment en què li tallen la polsera per abandonar el Tour de Gens. Ha sigut un moment molt emotiu, no? Al final tots hem patit un abandonament per diferents causes i l'escoltava i no podia parar de reviure l'angoixa, la pena, la frustració i la ràbia del moment en què et treuen un dorsal o et tallen una polsera. Però més enllà d'això, crec que té una visió molt pura i que em defineix a mi també, em sento identificat, de que si no competim per guanyar, competim per gaudir i perquè la nostra memòria conservi una experiència única, i quan això no és possible, les emocions que he descrit abans no ens poden tapar els ulls i deixar de veure que malgrat el patiment i l'esforç, l'emoció final ha de ser propera a la que esperem. I si no, doncs haurem de crear les condicions perquè ho sigui en una propera cursa o en una propera edició de la mateixa cursa, no? Totalment d'acord. Un abandonament és dur, però no és el final, sinó un punt i a part, i de vegades tendim a pensar massa a curt termini. I què me'n dius del concepte de corredors de nova generació? Em sembla que teniu visions una mica semblants a aquest respecte. Doncs sí, m'ha fet gràcia, M'ha fet gràcia com ho expressava i m'ha semblat per un moment que tornàvem 2 programes enrere. Bueno, ara faré un incís, no? Un off the record. Quan vam acabar de gravar la conversa, li vaig demanar, dic, escolta, tens Twitter, Instagram, doncs per citar-te. A vegades normalment ho demano a tots els amics que van passant pel programa per poder-los citar a les seves xarxes socials, i em va dir, Twitter fa anys que no el faig servir gaire per res, Instagram no tinc, i el Facebook només el faig servir per utilitzar-lo per organitzar les quedades trail. Dic, si fes servir el Twitter i l'Instagram i totes les xarxes socials, m'hagués convertit ja en un corredor de nova generació. Sí, un vell corredor de nova generació. Sí. A veure, jo saps que sóc molt crític amb aquesta pèrdua dels orígens, perquè penso que afecta directament a la progressió competitiva dels propis atletes.
quan més s'allunyen de la seva essència, més dificultats tenen per mantenir bons resultats, i això a mi em resulta molt evident i espero que tard o d'hora tothom se n'adoni. Tanmateix t'haig de dir que el màrqueting actual està pervertint el professionalisme dels esports en general i dels de muntanya en particular. Tenim esportistes de molt alt nivell que gairebé han de pregar per cobrar de les marques, i molts d'ells ni cobren diners, sinó que cobren en espècies. I mentrestant aquestes mateixes marques paguen quantitats ingents a gent que no ha fet res a la vida més que caure en gràcia a uns quants seguidors, a vegades milers, però uns quants seguidors. Per tant, estan obligats els bons esportistes d'èlit a treure bons resultats i a més, a vendre. Així que avui dia l'esport està ple de grans esportistes que necessiten vendre's i vendre, i de vividors que venen a canvi de fer esport. No ho sé, a mi empreses com Salomon o The North Face jo crec que ja han fet la seva tria estratègica pagant influencers en comptes de tenir equips altament competitius, i per exemple N-Normal hi posa el contrapès venent una missió i uns valors autèntics i creïbles. Llavors, mira, doncs cadascú sabrà a qui li compra i què vol sufragar amb els seus diners. Crec que en el que dius, no? Perquè cada cop costa més de veure sortides de grans proves amb patrocinats destacats i no fa tant, feia goig de veure equips altament competitius de grans marques. I no sé, doncs, per tu, no? Quina seria l'última cosa que t'agradaria comentar de la conversa amb el Salvador? Mira, crec que la conversa està plena de petits tresors, no? I val la pena que els oients se l'escoltin, per aquests petits tresors que a vegades són simplement sensacions que tu reps, depèn de quines coses explica, no? Però com que sé que no tenim temps per anar citant tantes coses, i si haig d'acabar amb alguna cosa, és amb la idea de que l'esport, i en aquest cas l'esport a la muntanya, és l'eina fonamental per enganxar-se a la vida, perquè el viatge que inicies quan t'hi dediques en cos i ànima és el viatge d'ànima que fas a la teva vida no esportiva per veure els contratemps com a oportunitats, les adversitats com a àrees de millora i les dificultats com els obstacles que són necessaris per créixer i evolucionar en el teu procés vital que comença per causalitat i que acabarà amb el teu últim alè. Doncs, Guillem, m'agraden aquestes reflexions que has fet també profundes i que segur que a tots ens ha fet acabar aquest programa amb un somriure, i a més amb la conversa amb el Salvador que, com he dit al principi del programa, és una d'aquelles converses que cal reescoltar al cap d'uns dies perquè està amagada de reflexions que es fan pensar. Però encara no et deixo marxar, si pots aguantar-me un minutet més, perquè hem de resoldre, com he dit, el sorteig d'aquesta inscripció per la primera marató de muntanya de Catalunya del proper 30 d'octubre. Hem rebut un total de 15 correus, així que m'hauràs de dir un número, el que vulguis, de l'1 al 15. Doncs dic l'innocent 10. El 10, doncs el guanyador és l'Albert Solina, que responia perfectament a la pregunta que llançàvem en l'àudio exclusiu per Fem Muntanyeros i Fem Muntanyeres Premium, i que diu que vol fer la cursa, la marató, perquè podia triar la distància que volgués, doncs vol fer la distància marató, la que puja fins al cim de la Mola. Així que enhorabona, Albert, ens posem en contacte amb tu per poder fer aquesta inscripció. Així que tens encara uns dies per entrenar a tope, per arribar i gaudir i ser el representant del Fem Muntanya. Guillem, un plaer, com sempre, ens escoltem d'aquí 15 dies. Cuida't, una abraçada. Una abraçada, salut i fins al proper programa. Fem Muntanya, l'esport outdoor en català. Arribem al final d'aquest Fem Muntanya 73. Espero que us hagi agradat i hagi sigut interessant. La veritat és que personalment he gaudit molt de la conversa amb el Salvador Vilalta. Són d'aquelles que calen reescoltar-les més d'una vegada, perquè estan plenes de reflexions, de matisos que cal tornar a recuperar. No us oblideu de subscriure-us a qualsevol de les moltes plataformes de podcasting que distribueixen aquest programa, i ja que hi sou, deixeu un m'agrada o una bona valoració, que això sempre ens ajudarà
que altres amants de la muntanya ens trobin amb més facilitat i ens puguin poder escoltar. I penseu que teniu l'oportunitat també de col·laborar amb el manteniment del Fem Muntanya. Si us agrada el programa, el podcast, ens podeu ajudar a través del mecenatge, és a dir, per tan sols €1,99 al mes, podeu convertir-vos en Fem Muntanyeros i Fem Muntanyeres Premium. Teniu l'enllaç al final d'aquest programa. Us esperem a la comunitat Fem Muntanyera a Telegram, que aprofito per saludar els més de 220 amics i amigues que hi formen part. També ens trobareu a Twitter i a Instagram com @femmuntanya. I acabaré, com sempre, agraint la gran feina de tot l'equip que avui ha fet possible aquest programa 73. En Guillem Marchal, el Marc Cornet, el Pol Puig, en Gerard Freixas i el Salvador Vilalta. De debò, moltíssimes gràcies a tots per ser-hi. Una salutació de qui us ha parlat, Xavi Alujas. Com sempre, és un autèntic plaer. El Fem Muntanya torna d'aquí a 2 setmanes amb més històries i sobretot molta més muntanya. I tots els dilluns us portem l'actualitat amb l'Albert Torrent directament des d'ultrascatalunya.com. Fins llavors, gaudiu i sigueu feliços, amb salut, seny i molta muntanya. Comut, l'aplicació per descobrir, planificar i compartir rutes t'ha ofert el Fem Muntanya.